D'unes 500 persones s'han concentrat a la plaça de la Vila a Vilafranca per mostrar el seu recolzament a la vaga general. Unes persones que han sortit en recorregut en manifestació fins a la Rambla Sant Francesc, on al final i al capdavall s'han agrupat al voltant d'un miler de persones. A la plaça de la Vila hi havia el nostre company Sergi Anson i allà ha pogut notar, efectivament, aquesta cridòria de recolzament a la vaga general. No és així, Sergi? Doncs efectivament, pocs minuts passaven de les 12 del migdia quan la concentració convocada pels sindicats majoritaris a Vilafranca, a la plaça de la Vila on ens trobem, ha donat el seu inici, una concentració que ha plegat un bon nombre de persones, que està previst que fes un recorregut pels carrers del centre de Vilafranca per tal de fer arribar aquest missatge de vaga general, de protesta contra les polítiques econòmiques del govern de l'estat espanyol. Ja des de quarts de 12 del migdia s'anaven concentrant davant de l'Ajuntament un bon nombre de persones que donaven recolzament a la vaga general que els sindicats han convocat per avui. A la capital de l'Alt Penedès la concentració estava convocada, al igual que en d'altres capitals catalanes, a partir de les 12 del migdia, sota el lema general de «Així no, vaga general». En pocs minuts, la plaça de la Vila s'ha omplert de banderes i sigles dels sindicats majoritaris i s'han començat a cridar consignes contra la política econòmica del govern de l'estat espanyol. Donant suport als sindicats hi havia també representants de la CUP, Esquerra i Iniciativa, que ahir al ple de l'Ajuntament de Vilafranca es van posicionar donant suport a la vaga. La concentració, acompanyada també del llançament de petards, ha començat el seu recorregut pel carrer de la Cort cap a la Parellada, per després seguir per la Rambla de Nostra Senyora, la Rambla de Sant Francesc i tornar a la plaça de la Vila. Al llarg del recorregut s'hi han anat sumant també més persones. Destacàvem el seguiment ampli de la vaga en els polígons industrials. Val a dir, però, que hi ha hagut un sector on la vaga no s'ha deixat notar tant. És el sector de l'educació. A la comarca, al voltant d'un 10% dels professors han secundat la vaga, segons dades del sindicat USTEC. El seguiment de la vaga a la comarca en el sector de l'educació és molt inferior al que es podria esperar donada la situació de malestar que han generat les polítiques del Departament d'Educació de la Generalitat. El sindicat USTEC Estès al Penedès ha recollit dades segons les quals dels 1.400 professors i professores de l'ensenyament públic que hi ha aproximadament a la comarca, 123 mestres secunden la vaga, mentre que 777 han decidit no fer-ho i 9 s'abstenen. Això suposa que el seguiment se situa en torn al 10%, a manca encara de xifres definitives. Aquestes dades corresponen únicament al personal docent i no a altres treballadors del món de l'educació. Des d'USTEC Estès, la delegada de la comarca, Anna Gardenyes, apuntava que el sector s'ha estat mobilitzant en diverses ocasions aquests darrers mesos i és probable que el baix seguiment sigui degut al mateix cansament dels mestres. Ha sigut una participació molt baixa. Hi ha centres que realment no n'ha fet ningú i d'altres n'ha fet la meitat, d'altres una o dues persones. Hem de pensar que nosaltres ja venim d'una campanya molt llarga de mobilitzacions i de vagues i que poder arribar en un moment en què la gent està desgastada. De tota manera, recordar que a Educació ja havíem convocat una vaga amb el calendari de mobilitzacions que ja era prevista per ahir, pel 28 de setembre, i que ens hem sumat en aquesta vaga general perquè tenim prou motius també. El sector de l'educació continua, però, mostrant el seu malestar per les polítiques adoptades per la Conselleria d'Educació, que, segons bona part dels docents, no responen a la realitat que es viu avui dia a les escoles. I en el marc d'aquesta vaga general, els treballadors de l'Hospital Comarcal de l'Alt Penedès han volgut expressar la seva veu, el seu malestar i indignació per la situació existent actualment en el centre. Representants del comitè d'empresa de l'hospital també s'han sumat avui a la manifestació de la vaga general, però, davant la retallada del 5% dels seus salaris, han volgut exposar que són treballadors públics, però no funcionaris, i que se'ls aplica el decret igualant-los aquesta vegada amb deures amb el personal funcionari, però no així amb els drets que els separen. La mesura es fa saltant-se els acords de conveni que estan protegits per un dret constitucional. I aquesta vegada un decret per problemes econòmics recomana retallar els diners a les empreses de l'administració pública, o sigui, més no, que la Generalitat doni diners, i la situació de l'hospital ha sigut ràpidament treure'ns un 5% a tots els treballadors de manera lineal, i no hi estem d'acord. En relació al seguiment de la vaga entre els treballadors de l'hospital no és molt elevat, però cal tenir en compte que, tractant-se d'un servei sanitari, els serveis mínims són molt amplis. Al ser una empresa sanitària també hem marcat uns mínims que, suposo que a la majoria de llocs són uns mínims bastant màxims, perquè també ja treballem bastant mínimament o bastant en precari normalment i no ha variat molt. Malgrat el seguiment baix, que es nota bàsicament a consultes externes, des del comitè d'empresa de l'hospital s'assenyala que en aquesta ocasió hi ha més gent de vaga que en la darrera convocatòria sectorial.
A nivell polític, la vaga general també ha tingut el seu ressò. Per exemple, aquí a Vilafranca, l'Ajuntament aprovava una moció ahir al vespre de suport a la vaga general, una moció presentada per als grups de la CUP, Esquerra Republicana, Iniciativa per Catalunya Verds i que va comptar també amb el vot puntual de 3 regidors socialistes. El debat sobre la vaga general va ser present aquest dimarts a la nit en el marc del ple ordinari que es va celebrar a l'Ajuntament vilafranquí. Els grups de la CUP, Esquerra Republicana i Iniciativa per Catalunya presentaven conjuntament una moció en la que es proposava el suport de l'Ajuntament a la vaga. A la moció s'apunta l'amenaça del desballestament de l'estat del benestar i de la retallada dels drets socials i laborals dels treballadors que practica el govern espanyol. Des d'Iniciativa per Catalunya Verds, Bernat Villarroya apunta que cal una transformació del model productiu i critica que es castigui els col·lectius que no han generat la crisi. La crisi actual no l'han causada ni les polítiques socials ni les polítiques públiques de protecció. No l'han causada els treballadors, ni els del sector públic ni els del sector privat. No l'han causada els pensionistes ni les persones en situació de dependència. En canvi, és en aquests col·lectius als qui se'ls està volent fer pagar la crisi. Per part d'Esquerra Republicana, Josep Calar va recordar que durant anys l'administració ha fomentat una política de compra d'habitatge en lloc del lloguer i assenyalava que l'Ajuntament ha d'estar al costat dels ciutadans. Tantes vegades que en aquest ple i fora d'aquest ple parlem d'aquelles coses que nosaltres podem fer per ajudar el ciutadà. Tots aquells ciutadans que venen a diferents serveis, sobretot serveis socials, demanden aquesta ajuda i penso que no els hi podem donar l'esquena i el que hem de fer és fer nostra la seva veu de rebuig en aquestes retallades. Per part de la CUP, Llorenç Casanova assegurava que la vaga és l'única manera que tenen els treballadors de fer sentir la seva veu crítica i indicava algunes de les coses que provoca l'actuació del govern. Precaritza encara més la contractació juvenil, abarateix l'acomiadament, la qual cosa fa sospitar més que és una reforma laboral pensada en òptica de patronal que no pas de sindicats, facilita o es carrega o qüestiona la negociació col·lectiva, però és que a més venim d'un context en el qual hi ha unes elevadíssimes taxes d'atur i no s'estan fent polítiques per reduir l'atur, En lloc d'això, s'està fent el contrari, és a dir, s'està qüestionant la jubilació als 65 anys per passar-la als 67. Això és un error. El regidor del PP, Josep Ramon Sogues, va ser l'únic que va votar contra la moció, entenent que les polítiques de Zapatero han estat nefastes, però que la vaga general no aportarà solucions. La vaga no solucionarà cap problema, el problema de la situació econòmica que estem vivint, i a més les propostes que fan els sindicats ve ser quasi les que fins fa poc seguia el govern del Zapatero, no? Amb resultats que ja sabem, que hi ha un augment considerable de l'atur i que en seu moment va negar la crisi i quan ja es va demanar pel Partit Popular que se'ls prengués mesures, doncs no les va prendre tard i malament. Per part de Convergència i Unió, Raimon Gusí va exposar que es pot entendre els motius de la vaga per les retallades dels drets socials, però va apuntar l'abstenció del seu grup, perquè va dir que una administració no pot donar suport a una vaga. Però una institució no pot donar suport a una vaga, pot respectar una vaga, pot entendre una vaga, però no pot donar suport a una vaga. Podríem donar a entendre que nosaltres tancaríem demà l'Ajuntament, i no és així. Que quedi clar, però, que tot i que no podem, la reforma laboral és una acció del PSOE, del govern Zapatero, no és una acció de Convergència i Unió. Convergència i Unió es va abstenir a Madrid. Per part del PSC, el seu portaveu, Francisco Romero, va indicar que s'ha de respectar el dret a la vaga i va anunciar la llibertat de vot dels regidors del seu grup. També va estar d'acord en reclamar al govern de l'Estat i de la Generalitat el màxim esforç per superar la crisi, però va afegir també el del govern municipal. Doncs exigir al govern de Zapatero que faci tot el possible per superar la crisi, al govern de la Generalitat i també el govern de l'Ajuntament de Vilafranca, que faci tot el possible per posar en marxa les mesures anticrisi, les que ja es vam consensuar en el marc dels pressupostos, algunes de les quals encara estem esperant resultats, i també una negociació i una entesa seriosa amb els sindicats, que per això es va aprovar la mesa anticrisi. Per tant, ens afegim i també, si no li fa res, posem també el govern de l'Ajuntament de Vilafranca, que pot fer moltes coses en aquest àmbit. Al final, la moció de suport a la vaga es va aprovar amb els vots a favor de la CUP, Esquerra Republicana i Iniciativa per Catalunya, més els vots particulars dels regidors socialistes Josep Colomer, Teresa Terrades i Dolors Villaró. Es van abstenir els regidors de Convergència i Unió i la resta del PSC i va votar en contra el Partit Popular.